El trastorn bipolar és una malaltia de la regulació de l'estat d'ànim, dels mecanismes que regulen en el nostre cervell l'estat d'ànim, l'energia, la capacitat de dormir, etc. Tot això està regulat per un sistema que, igual que en el cas de la hipertensió arterial, les persones poden tenir pujades de tensió o baixades de tensió, en el cas de l'estat d'ànim, l'energia, també està regulat en el cervell tenir uns nivells més alts o més baixos. Hi ha tres tipus de trastorn bipolar. Hi ha un que és la forma més greu i tradicional, antigament dita psicosi maníaco-depressiva, que és el trastorn bipolar tipus 1. Aquest és un trastorn en el qual hi pot haver eufòries o diguem fases d'hiperactivitat molt importants i fases de depressió molt importants. I moltes vegades requereix un ingrés a l'hospital. Després hi ha un segon tipus, que és el bipolar tipus 2, que és una mica menys greu i en el qual les depressions poden ser igual d'intenses que en el bipolar tipus 1, però les fases d'eufòria i d'hiperactivitat són més moderades i les anomenem hipomanies. I després hi ha un tercer subtipus, que és la ciclotímia, que és una forma més lleu, però amb molts canvis d'humor molt freqüents i que consisteix en canvis d'inestabilitat constant de l'humor. Moltes persones així les anomenem llunàtiques o inestables i realment és un subtipus de trastorn bipolar. El trastorn bipolar és força freqüent, afecta un 2% de la població si considerem les formes més greus, és a dir, aquelles en què hi ha alteracions importants de l'estat d'ànim, però fins a un 4% de la població si realment incluïm aquestes formes no tan greus que no poden comportar, per exemple, un ingrés hospitalari. Els símptomes del trastorn bipolar són de dos tipus, símptomes maníacs i símptomes depressius. Els símptomes maníacs de la fase, diguem, alta, són símptomes que van amb certa hiperactivitat, expansivitat, eufòria, parlar de pressa, gastar molts cèntims, és com una persona molt accelerada. Els símptomes de la fase depressiva són els símptomes que tothom coneix de la depressió, símptomes de tristesa, de falta d'energia, de falta d'il·lusió, de que no t'aixecaries del llit al dematí, cansament, etc. El trastorn bipolar es deu a dos tipus de causes. Per una banda, les causes genètiques. Sabem que hi ha un factor hereditari important, però no exclusiu, és a dir, que és una malaltia que tendeix a heredar-se en la família, però també hi ha factors de tipus ambiental que són importants. Per exemple, doncs, l'aparició de circumstàncies estressants, canvis hormonals, que poden fer que en un moment donat, generalment al voltant dels 19-20 anys, aparegui aquesta malaltia i després ja es vagi desenvolupant independentment dels factors circumstancials o ambientals. El trastorn bipolar es diagnostica clínicament. Això vol dir que ens hem de basar en els signes i símptomes que observem tant en una entrevista com el que podem obtenir del propi pacient i dels familiars o de les persones que conviuen amb el pacient. Però el més habitual és que fem tractament farmacològic, el qual és necessari en la pràctica majoria dels casos. A més, fem tractaments psicològics que permeten a la persona adaptar-se millor, adaptar el seu estil de vida i conèixer millor la malaltia per anticipar els possibles problemes. Les principals complicacions que pot tenir un pacient bipolar si no segueix el tractament és que pot tenir una recaiguda que sigui més intensa, per tant, doncs, això pot implicar una hospitalització o bé fins i tot doncs, que hagi de trencar amb la seva vida normal, no? Amb la seva feina, amb les relacions socials. És molt important punts clau com són el mantenir unes hores de son adequades en funció de la fase de la malaltia que està vivint i també de l'etapa vital. No és el mateix una persona gran que algú que està amb els inicis, no?, d'aquesta malaltia, una persona adolescent. És molt important també la cura de l'alimentació en quant al número i d'àpats i també en quant a mantenir una rutina amb les hores d'aquests àpats i valorar els factors de risc com per exemple el sobrepès, no?, que poden ser conseqüència de desenvolupar un síndrome metabòlic. També és molt important el tema de practicar una activitat física, però sempre ha de ser personalitzat a cada persona, a les seves limitacions i també el que dèiem, a l'etapa, no?, vital i fase de la malaltia, i sobretot és molt important evitar el consum de tòxics. Donat l'etapa vital en la que se sol diagnosticar aquesta malaltia, que és final de l'adolescència a principi d'adulta, estem parlant de gent que per la seva edat està ja amb l'inici d'un projecte vital a la universitat, pensant d'independitzar-se, pensant de, no?, un projecte vital que al final té que ser autònom, el que li diria és que sobretot no tingui por, perquè avui dia, tot i que primer que li diria és t'entenc, però confia en els professionals especialitzats. El que li diria a la família i al pacient és que vagi a parar amb un grup especialitzat
I li diria que a poc a poc anirem solventant aquells dubtes, aquelles pors, aquelles necessitats que vagi ell verbalitzant.